El Grupo Popular a la Diputació de València ha votat en contra del pressupost de 2018. Segons la seva portaveu, Mari Carmen Contelles, el pressupost presentat per l'equip de govern no il·lusiona els valencians. Un pressupost que no se dedica a cuidar els veïns de la província de València. Nosaltres creiem que són uns pressupostos que no il·lusionen els valencians perquè no solucionen els seus problemes, no il·lusionen a la gent, als treballadors d'esta casa, perquè, com bé s'ha dit, incrementen 7 milions d'euros, però soles no n'hi ha un increment real per a tots igual i sobretot medit en valors objectius, i no il·lusiona tampoc als alcaldes i alcaldesses que com vos diuen, aquesta falta de gestió i de treball en el pressupost fa que estiguem a 9 de setembre i que pràcticament soles un 33% és que ha arribat a les seues arques. El Partit Popular ha presentat 12 esmenes al pressupost de 2018, però lamenta que cap d'elles hagi sigut acceptada. La participació és totalment nul·la. Estos senyors que venien a obrir les portes i les finestres de la Diputació, no? Pues bueno, 3 anys després, pràcticament, de la seva posta en marxa, se trobem en que no ens han donat participació als grups polítics, se ens entrega aproximadament fora una setmana, així com a la premsa, i estem ja portant... L'únic que ha canviat és que l'any passat s'aprova el 29 de setembre i avui s'ha acabat el d'aneu. Però en temps per a preparar-ho ha sigut molt poquet i sobretot no s'ha donat participació als ciutadans, no? A les associacions, no s'han exigit al carrer a preguntar què és el que volen els ajuntaments i què és el que necessiten. A canvi, el Partit Popular sí que ho ha fet. Han fet un programa i hem parlat en societat civil i en ajuntaments per a veure quines eren les seves necessitats. Nosaltres anem a presentar 12 esmenes i les presentarem ara durant el plenari. No tenim esperances de que s'aprovi ninguna, perquè en el 2017 no s'aprovarà i en el 2017 no s'aprovarà, ni el que vol dir, ahí vamos, està l'exemple de la falta de participació. D'altra banda, el grup de Ciudadanos també ha criticat aquesta manca de participació per part de l'equip de govern. Sí que echamos de menos que no haya habido una participación real. Hubiéramos querido esos presupuestos participativos y sí que retaremos al diputado responsable para que en el último presupuesto que nos quedará ya el año que viene se haga realidad en esta diputación. Tot i així, Ciudadanos ha optat per l'abstenció, ja que una part de les seues 16 esmenes presentades han sigut recollides en el pressupost. Si podemos hacer realidad que Casa Caridad doble su partida presupuestaria, si podemos hacer realidad que se incluya a la Fundación Valencia Club de Fútbol, estaremos aportando desde la Diputación, pues haciendo un presupuesto más social que el que tenemos. Y además contar con todos, porque no estaba incluido el recibir cualquier tipo de subvención a Basaja y también se va a contar con ellos. Nosotros ponemos ese toque naranja, al igual que también hemos conseguido una iniciativa que yo creo que ha gustado a todos, que es preocuparnos de los más pequeños, que son las aldeas. Y entonces hemos hecho una propuesta para que en los planes provinciales se pueda incluir una garantía mínima de presupuesto para que tengan todos los años una partida presupuestaria. Porque hasta ahora nos encontrábamos que a lo mejor hay municipios, bueno, aldeas, que dependen, por ejemplo, de Requena, que solo pueden tener cada 2 o 3 años partida presupuestaria. Con ello garantizamos a los más pequeños, que es el sentido también que tiene la Diputación. El pressupost de la Diputació de València ha eixit endavant amb els vots favorables dels partits que integren l'equip de govern: Partit Socialista, Compromís, Esquerra Unida i València en Comú.